Segon partit del particular Tourmalet del Terrassa. Després de perdre contra l'Hospitalet, el conjunt de Xavier Molís tanca la primera volta visitant diumenge el Sant Andreu, un altre rival directe. Els quadribarrats, que venen de guanyar 0-2 l'Europa en el derbi barceloní, ocupen l'últim lloc del playoff d'ascens, amb només 3 punts menys que els terrassistes. Tradicionalment, el Narcís Sala no és un bon escenari pel Terrassa. Staff tècnic i plantilla, però, confien en la victòria per tornar a recuperar el liderat, ara compartit amb un Hospi que rebrà el tercer al Granollers, i afrontar amb tranquil·litat un dur calendari. Venen rivals complicats, no ens hem d'amagar, perquè al final són tots de la part alta, però podem competir contra qualsevol rival, a qualsevol camp i de qualsevol manera. Preocupació zero. El que sí que hem de fer és ser conscients de que és un partit maco per jugar, que serà important, que és un rival directe, i hem de tenir aquesta tranquil·litat de, si fem les coses bé, l'equip pot treure els 3 punts. Sí, al fin y al cabo lo que queremos nosotros es sumar más 3 otra vez, y más si es contra un rival directo como es el San Andreu y en su campo. No va a ser un partido, fácil, pero bueno, creo que si estamos en nuestro mejor nivel y seguimos con la dinámica que tenemos estos últimos partidos, exceptuando un poco quizás Hospitalet, podemos sacar los 3 puntos y irnos con buen sabor de boca de ahí. Molís compta amb tota la plantilla, a excepció del lesionat Albert López. Amb el mercat d'hivern en plena ebullició, el tècnic del Terrassa dona per tancat l'afer Arranz, tot i que deixa la porta oberta a una possible incorporació. El mercat no es tanca fins al dia 31, nosaltres estarem oberts a què pugui passar, què se'ns pugui oferir. Després també hem de tenir en compte l'economia del club, de jugadors que puguin entrar, potser hauria de sortir algun. Haurem de valorar mil coses. Si surt alguna opció, després la valorarem. Del tema de Ranz, al final ell ja va comentar que està predisposat i amb ganes de continuar aquí. S'ha d'acabar parlant amb ell algunes coses. I jo crec que no hi haurà cap problema, que acabarà continuant el club i tindrem el delanter. El millor fitxatge d'hivern crec que serà la tranquil·litat de tenir l'Arranz tota la segona volta. El Narcís Sala viurà un ambient excepcional, ja que el club barceloní convida a tots els seus veïns. El partit, que començarà a les 12 del migdia, serà dirigit per Juan Manuel Martín Varas i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.